Deulofeu no va trencar mai amb el seu país. Ell estimava Catalunya profundament, d'una manera terral, és a dir, ell era una persona molt arrelada, segurament com a exiliat tenia la sensació que era el seu tros de terra el que li havia tocat, malgrat la mesquinesa del país, perquè el país el va tractar molt malament. Deulofeu, el que li molestava més és no tenir una resposta, no tenir una rèplica, no tenir una polèmica. Des del doctor Junyent de Vic, per citar un exemple, com altres historiadors que el passaven per alt o ni el citaven, no sé, de Vicent del temps del Vicenç Vives i de tota aquesta gent, ell deia, no, escolta, jo no vull que em donin la raó, que poder no la tinc, perquè en aquest sentit era un home que, conegut el tarannà de Deulofeu, no era ni vanitós, no era ni orgullós, ni cap cosa d'aquest tipus, ni era parant, tot el contrari, massa poc poder de tot això, no? I aleshores en ell el fastiguejava, o sigui, li dolia que no hi hagués polèmica. Jo faig la meva teoria, contesteu-me i jo, si puc, us rebatré, i si no, és que no tinc raó, no? El problema d'això és que en Deulofeu fa una cosa molt ambiciosa i molt innovadora, i això costa. Costa tant si estàs fora de la universitat com si estàs a dintre, diguem-ne. I amb ell ja ho hem vist que li ha costat molt, diguem-ne, no? Perquè, esclar, inventar-se però a partir dels fets, una teoria general de la història, això és molt fort, És una idea molt, és una cosa molt, molt ambiciosa. Va arribar allò del Nostradamus català, aquí l'hem pifiat. Aquí l'hem pifiat, o sigui, el Nostradamus no és un senyor que vagi amb un turbant i una bola de vidre. Deulofeu no tenia bola de vidre, Deulofeu tenia una taula, tu recordes perfectament, una taula immensa, plena de bibliografia, de papers, de notes, de fotografies. L'acadèmia i la universitat no el van tractar gaire bé en Deulofeu, i cal dir que injustament, o sigui, independentment de la creença o no de les seves teories, com a construcció intel·lectual que és la seva teoria, ha de ser tingut en compte. Ha de ser tingut en compte pel que fa a el que en diríem la historiografia, la història dels historiadors. Ell ha fet una aportació, que hi estiguis d'acord o no, la va fer i cal registrar-la. Per tant, diguem-ne, en el que seria els historiadors, ell mereix un lloc, encara que no sigui el del gran geni descobridor de totes les teories. Té la seva, o hauria de tenir, la seva parcel·la. La història està en mans sovint dels dits historiadors, quan realment, per exemple, un llibre excel·lent que és L'aptitud econòmica de Catalunya, Carles Pi Sunyer. Aquest senyor és un enginyer industrial, però han de fer químic i farmacèutic. Això figura que no és de lletres i que figura que no toca, diguem-ne. Aquí hi ha una mica de gremialisme, diguem-ne, no? I de fet hi ha molts historiadors molt bons que no són historiadors, que són arquitectes o enginyers o metges, vull dir que aquest és un altre tema, diguem-ne. Perquè hi havia moments que ell s'enrabiava i li sabia greu i havia lluitat perquè al topar amb el mur de l'acadèmia, diguem-ho així, l'acadèmia, no? Que no n'hi fessin cas. Jo vull que em contestin, jo vull que hi polèmica, però no n'hi feien cas, la puta cari de Figueres. El Deulofeu ningú se l'ha llegit, ningú, això segur, perquè si no s'han llegit coses molt més, diguem-ne, accessibles, fàcils i bàsiques, ningú. O sigui, tots aquests que l'han despreciat no l'han llegit mai, això segur. Deulofeu penso que serà tingut més en compte a partir d'ara, en el futur. Ell va viure uns moments en el qual la línia de la història era molt marcada, en un sentit de progrés lineal, i realment els fets no han anat tan clarament cap aquí, la cosa és més complexa i penso que després d'una postmodernitat hi haurà una reconstrucció, potser sí, en un sentit de progrés, però d'una altra manera en la qual la teoria deulofeuniana penso que pot ser un referent de cara a l'avenir. No sé què passarà, però sí que és veritat que a poc el país es va obrint als seus genis amagats, als seus genis oblidats, als seus genis pertorbadors. I comencem a acceptar que la nostra cultura no és només la que marca el dogma i la que marca el políticament correcte en cada moment.